Des de fa dècades que la dieta mediterrània es reconeix com una de les més saludables. Segons els experts, aquesta dieta, sumada a practicar exercici de manera moderada, ajuda notablement a beneficiar la salut. En aquest escenari, i per primera vegada, està tenint lloc el Congrés Internacional sobre el peix i la dieta mediterrània a les Terres de l'Ebre, concretament al port de Sant Carles de la Ràpita, el primer en nombre d'embarcacions i dels més importants de tot Catalunya pel seu volum de captures. Val a dir que la Ràpita sempre ha sigut un municipi de grans tradicions culinàries. Aquest primer fòrum sobre la dieta mediterrània s'està duent a terme entre aquest dijous i divendres i està plegant al Museu del Mar de l'Ebre a cardiòlegs, nutricionistes, economistes, restauradors, entre altres professionals relacionats amb el sector. El que es pretén és construir un document amb literatura científica sobre la comercialització del peix i les tendències del mercat, així com tots els beneficis del marisc de proximitat. Tothom ho sap, que el peix és boníssim, però hi ha molt poca constatació científica. Que no vol dir que no sigui veritat, ho és, i el que farem ara nosaltres és això, generar literatura científica, perquè tot aquest event que muntem aquí acabarà en la redacció d'un document que es publicarà a revista científica de primer ordre, i tot això té que ser una campanya que es repeteixi a la resta del litoral del Mediterrani. A part de les taules de treball, divendres també es durà a terme dues conferències obertes al públic, per tal de donar a conèixer la diversitat que hi ha al sector, més enllà dels productes que popularment es consumeixen. El fòrum està impulsat per l'Organització de Productors Pesquers i la Confraria de Pescadors de la Ràpita, amb el suport de la Fundació Dieta Mediterrània i l'Ajuntament del municipi.